Y a la dreta per Eto'o, la rematada Piqué, Eto'o la viste, Eto'o farà la centrada, centra Eto'o, remata Piqué, se li escapa el porter, recupera Piqué, remata Piqué, i gol, ha marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, marcat Piqué, gol, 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 gol de Piqué, ha marcat Piqué el 37 de la segona part, és el sisè gol que fa el Barça avui. Piqué al 37 de la segona, gairebé sense angle, després de la centrada de Eto'o, no havia pogut rematar de primera, ha arribat a la ratlla de fons i gairebé sense angle l'ha enviat cap a dintre, i el Bernabéu que se'n va, la gent que no vol patir més, la gent que ja en té prou, i en la retina ens queda aquest sisè gol que fa un marcador de tenis a un partit de futbol, la centrada de Eto'o, la sortida del porter i la rematada de Piqué sense angle, canvia la pilota dintre al 37 de la segona. Madrid 2, Barça 6 i el Bernabéu mut i a la gàbia. És un clar, som la gent blaugrana, tant se val d'on venim, si del sud o del nord. El día que Paco me va a decir si volía a ser de la peña, porque era compañero meu, el presidente Paco Marco de Coca-Cola, y el primer día que va a entrar, porque no me imaginaba que la peña fuera tan chula y tuviera tanta chen aquí en los partidos y bueno, eso me va a amplimol. Me sentí como a casa, que es lo importante. Jo vaig fer socio quan se va inaugurar, van beneir la bandera gran que tenim ahir, que estarà ahir dins guardar. I aquest any que se va beneir l'Eglésia dels Evangelistes, i aquest any vaig fer socio, jo estic el dia que es va fer la bendició i tot això, i vaig entrar i al cap d'una temporada em va cridar el president, que n'hi ha abans de Santiago Barrachina, vaig passar a ser membre de la Junta ja entonces. Des de l'any 72 que teníem una penya, després d'aquesta penya se va desfer i després, en l'any 85, ens van cridar a tots els que érem antes de la penya i uns quants més i van fundar aquesta penya. Jo vaig aterrar en la penya l'any 88, que ja feia 3 anys que s'havia fundat, la va fundar Santiago Barrachina, i jo sí que me'n recordo, a partir del 88, que vam començar, jo sent directiu de la penya Santiago Barrachina, ens reuníem en el bar L'Amistat, que era la sede, fins que van comprar este local, que és nostre, el van pagar poquet a poquet, i això, des de l'any 88 estic de vocal, després a obrir la penya, responsable d'obrir la penya, després de directiu, de tesorer, en fi, una miqueta en tots aquests anys ha fet de tot. Bueno, jo el que tinc que recordar més que mai, no me n'anirà mai del pensament, és l'època de Guardiola, que van ser campions de tot. Això és una cosa que dit d'un sentiment de la penya barcelonista i del Barça, no se'n pot borrar tan fàcil. Això és la il·lusió, quan més il·lusió he tingut jo del Barça. Messi toca cap a Ferreira, toca per l'Andrés, pica per l'Andrés, i gol! Ha marcat l'Andrés, gol l'Andrés! Gol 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 l'Andrés! Ha marcat l'Andrés al 47 de la segona part del partit! Ha marcat l'Andrés al 47 de la segona part del partit! Ha marcat l'Andrés! Don Andrés Iniesta al 47 de la segona part! Quan tot semblava perdut! Increïble! És increïble! El futbol dura fins que... Thank you.
Yo creo que fue cuando nos metimos aquí en el local y yo qué sé, la faena que hicimos todos en aquellos tiempos, de toda la junta directiva en bloque, y el premio fue en el local este, que es, yo qué sé, una cosa que es propia de todos nosotros. Yo creo que está por encima, yo qué sé, de a lo mejor cualquier título que ahora... Porque yo los títulos los comparo todos igual, con los títulos que ha hecho el Barcelona. Yo creo que el mejor momento fue el fundar todo este local que tenemos. Pues no lo sé, hay tantos. No te podía decir tanto. Para mí, el mejor año, el día del 25 aniversario. El presidente que había entonces me delegó en mí toda la responsabilidad, me fui a Barcelona y conseguí que trajeran las 6 Copas de Europa, o sea, los seis títulos conseguidos más las 2 de baloncesto. Estuvieron aquí una semana. Ese es para mí el momento mejor. Parte 5 años de mandato y bueno, pues esta peña a mí me da muchas satisfacciones y a veces disgustos. Perquè jo soc una persona que soc del Barça total, però les circumstàncies de xicotico, jo vaig estar en Barcelona, tenia allà uns tios, que ell era català i Matia era d'ací, del poble que vaig néixer jo, i per circumstàncies pues, ells no tenien fills, i tenien un negoci, vaig anar allà a treballar en ells. I en aquella època pues, venien els jugadors del Barcelona, els Ramallets, el Gensana, el Vergés, tots aquells que jo en realitat pues, quasi ni sabia qui eren, que després pues, ja els vaig conèixer. I venien allí a la bodega de Montillo a fer-se xatets de vi, i, bueno, i Montillo era un soci, crec que era pues, dels veteranos, i la veritat em va fer agarrar molta afició al Barcelona. Me portaba al nou camp y yo pues vaig agarrar una afició bàrbara al Barcelona. I ese partit està en el descans, en este que ha sigut entrenador del Villarreal, no me recordo com li diuen, el jugador, que jugava expulsat i està en 1-1. I la dona que jo tenia que entrenar diu, malament se presenta l'expulsat i això, el partit, o sigui, malament se presenta el retorn a casa. I entonces Migueli, la segona part, fa 2 gols, i al final, quan faltaven 10 minuts, Botragueño va fer el segon i van quedar 3-2. I va ser feliç per vindre per acabar a casa. Vull dir, que molt bé després, en aquest mateix dia, a la tribuna estava Hugo Láter, entrenador del Barcelona, i Gaspar. Entonces jo li vaig dir a Hugo Láter si podia fer-se la foto del meu xiquet i em va dir que sí, se va alçar i van fer la foto i tinc la foto gran. Va dir, això. Som la gent. La meva satisfacció, en primer lloc, va ser entrar en esta penya perquè jo sempre he sigut del Barça. I en aquell moment que vaig entrar, jo vaig tenir una gran satisfacció i va ser tesorer, tenien plena confiança en mi. I a partir d'ahir, pues, n'hi ha molts moments bons. Jo he estat en les finals de Roma, el de Wembley, he estat en València, he estat en Madrid, i me recorda molt la primera final que vaig veure en Roma, que vam guanyar, i aquesta final per mi va ser molt, molt bonica. Després la de Wembley va ser, allò no vull contar l'aventura per arribar allí i les històries que vam fer, però vam arribar a temps i també molt bonica perquè la vam guanyar. I les 6 copes, aquest any de les 6 copes,
era la era Guardiola, la época Guardiola, pero yo para mí ese año va a ser un año bastante, para mí, de satisfacción. Somos vos en vida, y s'ha de mostrar que mai ningú no ens podrà torçar. Laura Albert, un crit valent, tenim un nom als actuts. El primer que va ser l'aconteciment més gran que vam tindre va ser quan vam dur la Copa de l'any 92, la Copa d'Europa. La primera Copa d'Europa, claro, allò va ser un aconteciment que van fer un acte en Sant Pasqual i després en el Salons a l'Àscar amb 700 persones. I aquest dia va ser molt emocionant per el que és la penya barcelonista. Va ser un acte multitudinari. Després, a nivell personal, la inauguració local, en què vam patir moltíssima calor a Sinis, que ens ofegàvem, perquè era setembre, festes del poble, el reina de festes i tot, i aquest dia va ser un aconteciment molt gran perquè jo soc una persona que des que es va fer això estic orgullosíssim del que tenim, que això no ho tenen totes les penyes i a més sent propietat nostra. Us tenim que donar les gràcies, però molt efusives, per la tasca que heu fet i l'únic que us demano és això. Continueu treballant perquè aquesta penya sigui gran. Si aquesta penya és gran, el Barcelona serà sent gran. Visca la penya de Villarreal i visca Villarreal. Moltes gràcies. Futur, per desgràcia i per sort, perquè som de Villarreal i tenim el Villarreal en primera, això ens ha restat molt a totes les penyes, que no som del Villarreal, que el futur està molt malament perquè ja ens han fet majors, és que som socis, i de jovens no n'entrem perquè els jovens són del Villarreal, per sort, del poble. Y tenemos que hacer barbaridades vendiendo lotería, pero creo que esto se mejorará y esperemos que la peña dure muchos años. I sí, que m'agrada que el Villarreal estigui en primera i que guanyi, però jo sempre he dit el mateix, quan el Barça ve així, jo soc de la penya Barça i vull que guanyi el Barça. La veritat és que els xicuelos, la joventut està en el Villarreal, que té una afició immensa, tindre un poble de 50.000 habitants i estar en primera, doncs això és un fet històric que no ha passat mai. I els xicuelos, des que tenen 4 o 5 anys, ja es comencen en el groquet, i lluitar en contra d'això és molt difícil, però nosaltres ja t'he dit que estem treballant en portar a la joventut. Jo, per exemple, estic de soci, el meu fill està de soci i també tinc els dos nets, que també són socis, el meu net que tenen 18 mesos, 15 l'altre, i fomentar una miqueta que la joventut estigui en la penya. El futur és de la joventut i en això s'ha de treballar. Nosaltres tenim, estem fent, així pot entrar qualsevol, sempre i quan se sàpiga comportar la primera, perquè nosaltres quan entra una persona que no sigui soci, que normalment ja ens coneixem quasi tots, com la penya caben 100 persones i a millor n'hi ha 45, doncs bé, nosaltres fem uns tíquets que són 2 euros a l'entrar. Una persona que vulgui entrar són 2 euros i en això, en aquest tíquet té una consumició. Què vol dir això? Per què se cobra 2 euros? Doncs per a diferenciar aquest soci, que està pagant una quota, que té una obligació tots els anys i que està pagant, i aquesta persona que pagui alguna cosa, que tingui alguna cosa diferent. O sigui, que no... I si tinc que són 2 euros, si se fa una Coca-Cola i va el que siga, que hi hagi un poquet de marge. Paga la penya, que tingui un benefici i que puga normalment ara sobrevivint sobre aquestes coses. Perquè nosaltres, a part d'això, estem fent la loteria, que conforme vosaltres sabeu, fem moltes coses per a sobreviure, perquè si no, no podríem rodar. Seguim.
tots. Vull felicitar la penya barcelonista de Vila-real en el seu 30è aniversari. Les penyes sou una part molt important en el Barça, vosaltres ho sabeu. Vosaltres sou les persones que manteniu viu el caliu del barcelonisme arreu del món, més enllà de Barcelona ciutat o de Catalunya. Vosaltres sou les que animeu el Barça en els seus desplaçaments, vosaltres sou els que esteu sempre al costat de l'equip en els moments bons i en els moments dolents. Vosaltres sou aquest foc que manté viu el barcelonisme, fins i tot en llocs tan complicats, no a Vila-real, però sí a vegades a Madrid o a altres llocs de l'estat espanyol, que evidentment no són llocs molt barcelonistes, no? Vosaltres ajudeu al Barça i per això, per aquesta ajuda, per aquest caliu que doneu, jo des del Diari Esport us volia donar les gràcies. Que el sap tothom. Bueno, la tasca que s'ha fet per arribar a 30 anys ha sigut impressionant, no? Jo crec que és un somni el que una penya pugui arribar a 30 anys i que la gent hagi estat mantenint el tesor, que és el tindre tot el que és el local i totes les experiències que ha passat en el Barça, no? I jo crec que el present està consolidat, però que fa falta sàvia nova i gent més jove i gent que vingui a veure els partits aquí a la penya i que les noves tecnologies ens ajuden a que la gent ens conegui més i que fa falta que hi hagi més gent jove que s'impliqui en aquest projecte, que crec que és un projecte que pot durar 30 anys més. Per a mi seria molt important, no? I penso que estem treballant perquè això se pugui fer possible. Espere, vamos. Que el sap tothom.